Bon dia a tothom. Benvinguts en aquesta jornada per explicar els ajuts pel foment de la transformació del sistema agroalimentari i pesquer català. Abans de començar, us voldria indicar que quan us anem explicant les nou línies d'ajut, a través del xat podeu fer les preguntes. Us farem el xat i després les anirem agrupant i us anirem contestant tots els dubtes que pugueu tenir. També, ja us dic, són ajuts per transformar el sistema alimentari, ajuts que han sortit després d'elaborar el Pla Estratègic de l'Alimentació de Catalunya, a la que han participat més de 400 experts, i que aquestes mesures que estem implementant ara són del període 2021-2026, hi ha mesures de tres tipus, no? Mesures que a través de normativa, de lleis o de reglaments, doncs poden servir per transformar aquest sistema agroalimentari en les que estem treballant. També hi ha altres tipus de mesures, com pot ser col·laboració amb altres departaments, com per exemple amb el Departament d'Educació, per implementar en els currículums temes d'alimentació, de venda a proximitat, de venda directa. I el tercer gran grup de mesures, doncs, són les mesures econòmiques, no? Les mesures d'ajuts per impulsar aquests canvis que nosaltres volem plantejar. Doncs bé, ara estem explicant, doncs, aquestes mesures que per aquest any, concretament, són 9 línies d'ajut. Aquestes mesures són vives. Evidentment, aquestes mesures, hi ha el compromís de convocar-les des d'aquest any fins al 2026, però que poden anar canviant en funció de les necessitats o de les demandes que anem veient. Les que ens han sortit són aquestes, ja us dic, són ajuts que es convoquen en guany, que s'han de resoldre en guany i que s'han de pagar en guany. Això és important. El període de sol·licitud. Després ja us explicaran totes les característiques transversals dels ajuts. Quan haguem acabat d'explicar mesura per mesura, us explicaran les característiques transversals. És una prova pilot, hem de veure com funciona. Evidentment, és un repte tramitar 9 ajuts de cop, però hem volgut fer-ho aquest any i no deixar passar un altre any. Per això ho fem, ja us dic, com una prova pilot. Són ajuts de mínimis. Aquest any els tramitem com ajuts de mínimis, amb les limitacions que després també us explicaran. Però la nostra intenció és que la convocatòria de l'any que ve ja siguin ajuts d'estat, que no tinguin aquestes limitacions d'import, depèn de si és una explotació o si és una empresa o si és algú de pesca. Tota la informació que necessiteu també us ho diran després. La podreu trobar a través o de les oficines comarcals o dels serveis territorials o amb un correu que podeu fer aquestes preguntes i que us intentarà contestar el mateix dia. Si arrel d'aquestes preguntes que aneu fent suposa que us han de demanar aclariments, us trucaran per telèfon per poder-ho fer. O sigui, la idea és que ningú no es pugui presentar en aquests ajuts per manca d'informació. El període finalitza el dia 27 de febrer, o sigui, tenim un cert temps per presentar les sol·licituds i es faran a través del portal telemàtic TAIS, que després també us ho explicaran. Com us deia, aquestes mesures, que és una de les accions que hem de les prop de 300 accions que hem de portar a terme del 21 al 26, doncs són per fer front als grans desafiaments, doncs, que té el sector agroalimentari. Aquí us n'hem ficat alguns, tots els conegueu o la majoria els conegueu, són les desigualtats que hi ha en la cadena de distribució alimentària, la pèrdua de sobirania alimentària, el canvi climàtic, la falta de relleu generacional, el malbaratament, etcètera, etcètera. Per això, l'estratègia alimentària, aquest pla estratègic d'alimentació, és un pla que proposa solucions i que proposi incentivar aquests canvis que es necessiten, doncs, per fer front al present i al futur. Aquest sistema alimentari que va estar en el Pla Estratègic d'Alimentació va resultar 4 grans dimensions.
La primera, això és important perquè algun d'aquests ajuts van lligats amb aquestes dimensions. La primera és un sistema, volem que sigui un sistema alimentari sostenible i transformador. Per això tenim aquí tres grans objectius. Un, que el sistema alimentari català sigui una eina de mitigació de l'emergència climàtica. El segon gran objectiu, volem que sigui un model alimentari dinàmic i generador de valor basat en la bioeconomia circular i, evidentment, que garanteixi la sostenibilitat econòmica de tota la cadena alimentària. I el tercer gran objectiu d'aquesta primera dimensió, volem orientar el nostre sistema alimentari cap a un grau molt més elevat d'autoproveïment. Volem augmentar la nostra sobirania alimentària. En la dimensió 2, que és propi i arrelat al territori, hi ha dos grans objectius. Un, garantir la cohesió territorial i l'arrelament de la població en zones rurals i marítimes de Catalunya. I el segon, augmentar la nostra autoestima alimentària. Volem arribar a nivells d'autoestima alimentària com tenen altres països, com Itàlia o com França, on ells, quan se tracta dels seus productes, doncs els consumeixen, els valoren i els compren. Si anem a la tercera gran dimensió, és que volem que sigui un sistema alimentari just, equitatiu i cohesionat. I en aquesta dimensió tenim tres grans objectius. Un, que volem, el primer, que volem que sigui un model alimentari socialment sostenible i accessible per tothom. L'altre objectiu és que hem de garantir l'equilibri de tot el sistema, mitjançant una distribució del valor just. No pot ser que el sector productor sigui el que percep el més desequilibrat, el que percep els preus menys justos. Per això també hem previst mesures en aquesta direcció. I tercer, volem que aquest sistema alimentari que es faci amb col·laboració i amb cooperació entre tots els actors de la cadena de valor. I finalment, la quarta dimensió, doncs, que volem que sigui un sistema saludable i de confiança. Per això hem d'assegurar que la població tingui hàbits alimentaris saludables, que és un dels objectius. I un altre dels objectius és que hem de garantir un sistema alimentari segur i de qualitat i que sigui reconegut per tots els consumidors. Doncs bé, això és un resum una mica molt ràpid del Pla Estratègic de l'Alimentació, i en base a aquestes dimensions i aquests objectius, doncs hem plantejat per aquest primer any aquestes 9 mesures. Bueno, això ja m'ho salto perquè són la gent que han participat en tot aquest Pla Estratègic de l'Alimentació. I ara jo us explicaré la mesura 1 i la mesura 9. I després la Teresa Colell us explicarà la resta de mesures. Són 9 mesures, com podeu veure aquí, però no us les esmento ara, sinó que anirem a tractar-les una per una. Va. Anem a la primera, no? Que és el càlcul del perfil de sostenibilitat ambiental de les explotacions agràries i de la petjada ambiental. Llavors, aquest ajut ja fa uns anys que ens el van plantejar, quan ja la Unió Europea estava preveent que d'aquí a pocs anys trauria unes normes per homologar les maneres de calcular el que ells diuen l'ecoetiquetatge. O sigui, cada producte pugui tenir en la etiqueta quina és la seva petjada ambiental. En aquells moments, fa 4 anys, no me'n vam sortir de tirar-lo endavant, però ara, després de fer el pla estratègic, vam veure que era una mesura superimportant per ajudar al consumidor a triar quin tipus de producte volia consumir. Mentrestant estàvem ja planejant aquesta mesura, va sortir un decret de l'Estat espanyol on que a partir de l'1 de setembre del 2023
seria obligatori portar el quadern digital d'explotació, on s'han de ficar les dades. Les dues que són obligatòries són les de fitosanitaris i les de fertilitzants. Doncs bé, aprofitant aquesta mesura, nosaltres volem donar un ajut per impulsar l'ompliment d'aquest quadern digital i per impulsar, conèixer quin és el perfil ambiental de l'explotació i dels productes que s'hi produeixen. Nosaltres creiem que aquesta obligació del decret és a partir de l'1 de setembre del 2023. Nosaltres creiem que més del 50% de les explotacions de Catalunya l'hauran de fer obligatòriament. Concretament, parlen de les que tinguin més de 30 hectàrees de terra o cultius permanents, o més de 10 hectàrees de cultius permanents, o més de 5 hectàrees en regadiu, o tots els hivernacles i també la gent que demanen els ecoesquemes. Ja us dic, hem calculat que aproximadament serà més del 50% de les explotacions. Doncs bé, en aquest quadern digital, que pot ser el que us facilitarà l'administració, que s'està treballant en ell i que més aproximadament sobre el mes de juliol ja el tindreu disponible, o amb els quaderns digitals privats que alguns de vosaltres utilitzeu i que també seran vàlids. Ja es faran uns enllaços entre aquests quaderns privats i el de l'administració. I lligat a aquests quaderns, doncs, hi haurà una calculadora que calcularà la petjada ambiental, que en aquest cas nosaltres per aquest primer any seran 6 petjades ambientals. Tot això es farà segons la norma de qualitat de la producció sostenible que està fent el departament. O sigui, que aquest ajut, doncs, és per calcular, per omplir aquest quadern digital, però ho han fet d'una manera molt fàcil a l'hora de justificar, que ara us ho explicaré. Va dirigida al sector agrícola, ramader. La metodologia, ja us he dit, es farà d'acord amb la producció agrària sostenible. I quin ajut dona? Les despeses derivades d'obtenir aquests perfils de sostenibilitat pel que fa el que costa d'introduir les dades en aquest quadern i la formació necessària. I es dona el 60% de les despeses elegibles. Però ja us dic, ho han fet molt fàcilment i aquí podeu veure que han fet un càlcul, un import fixe, doncs, del que suposa omplir i formar-se en aquestes dades, que són de 360 euros, i a més hem ficat un import variable en funció de les hectàrees que es té a l'explotació. Que aquí podeu veure els diferents imports per les hectàrees. O sigui que l'ajut serà l'import fixe per a l'explotació, que us he dit, més la suma de les hectàrees que es tingui multiplicat pel preu que aquí han ficat. I la justificació per rebre l'ajut és simplement que hagin omplert aquest ajut. Aquest any donarem ajut, per no començar de cop, per a aquelles explotacions de frutícoles que ho vulguin fer i que tinguin un mínim de 2 hectàrees, i les explotacions d'horta que tinguin un mínim d'una hectàrea. Pel que fa a la ramaderia, aquest any solament entrarà el sector de la llet. O sigui que aquest any tindrem fruita, horta i el sector de la llet. I quins resultats ens donaran l'ompliment d'aquest quadern telemàtic d'explotació? Doncs ens donarà el perfil de sostenibilitat de l'explotació, on podrem comparar-lo amb la mitjana de les explotacions de Catalunya per veure en quins punts són forts i en quins hem de millorar. I a més també ens donarà la petjada, les petjades, com us he dit, 6 petjades, la de carboni, la hídrica, la d'eutrofització i la d'acidificació. O sigui, en total són 6 petjades de les 16 petjades que estableix la Unió Europea. I també aquests resultats ens permetran comparar-nos amb altres explotacions, amb la mitjana d'altres explotacions,
per a veure doncs, com hem de millorar. O sigui que, resumint, és un ajut per impulsar l'ompliment d'aquests quaderns digitals d'explotació que té com a objectiu calcular el perfil de sostenibilitat de les explotacions doncs, i la petjada hídrica dels productes que s'hi produeixen. Aquest any començarem amb l'horta i amb la fruticultura per la part agrícola i amb el sector lleter per la part ramadera. O sigui que, bàsicament, aquest és el resum d'aquesta primera mesura que us dic que va en l'adreça de calcular la sostenibilitat de les explotacions i com poder millorar-la. Doncs, bé, aquesta primera línia crec que ja està suficientment explicada. Si teniu algun dubte, ho feu a través del xat. I, a més, en la programació d'aquestes xerrades online hi ha un dia que s'explica doncs, exclusivament la mesura per si teniu, voleu aprofundir més amb ella. Jo ara us passaré a explicar la nou i després els companys us acabaran d'explicar la resta d'això. La línia d'ajuts nou és una línia que li diguem Innotrack, per la innovació en l'àmbit tant de la digitalització, la sostenibilitat i la competitivitat de l'empresa. Els que coneixeu les línies que teníem fins ara, si recordeu, tenim les línies dels grups operatius que quan hi ha algun repte o algun problema per solucionar, si s'ajunten tres agricultors o tres empreses més un centre de recerca, doncs ens permet obtenir un ajut que arriba fins a 200.000 euros i amb una intensitat d'ajut que va entre el 80 o més. Aquesta línia té dos fases, no? o dos modalitats, una que pots fer la redacció del projecte i l'altra que ja pots fer aquest projecte de recerca aplicada per solucionar aquest problema. Doncs bé, teníem la demanda doncs, de que hi ha empreses que no tenen aquesta facilitat de poder-se juntar tres i anar al centre de recerca i ho podien fer a nivell individual. Llavors, per això traguem aquesta línia doncs, permet aquest assessorament en la en aquests àmbits, vull dir, en digitalització, sostenibilitat i competitivitat. I això, aquest servei l'han de presentar, ha de ser prestat per universitats o per centres de recerca o per centres tecnològics o de la xarxa Tecnio de Catalunya o alguna entitat vinculada a la universitat que tingui com a objecte la recerca de persones assessores acreditades per acció. O sigui, han d'estar acreditades per acció. Però el ventall és força ampli, com podeu veure aquí. O sigui, que hi ha suficientment assessors per fer aquest assessorament. Llavors, la despesa que se subvenciona és el cost de la prestació d'aquest servei d'assessorament, les despeses de personal, que pot ser de dues modalitats, també. O per fer la diagnosi d'aquest grau de digitalització, sostenibilitat i competitivitat, o per definir les estratègies. Llavors, es dona un 80% de les despeses elegibles dels assessors i un 20% de costos directes del personal, fins a un màxim de 10.000 euros. Ja per la implementació dels projectes, també es dona un 80 i un 20 abans, fins a un màxim de 20.000 euros. O sigui que, resumint, aquesta línia ens permet fer la diagnosi i la proposta d'implementació de projectes i després, per tirar endavant aquest projecte, doncs tindrem diversos ajuts per fer-ho. Ja sé que és una mica complex, però estem fent un catàleg de serveis perquè pugueu veure per qualsevol de les actuacions que pugueu fer per a quin ajut heu d'anar. Però estem treballant en la línia d'indústries, o sigui, si s'ha d'implementar un projecte, traurem segurament el mes de febrer-març la línia d'indústries, on permetrà, per exemple, fer un projecte de digitalització.
A nivell d'explotacions també tenim els plans de millora i la mitigació del canvi climàtic. A nivells de sostenibilitat tenim tots els ajuts de renovables de l'ICAEN i també els programes operatius de les OPCHs inclouen fer inversions en energies renovables. I si de tot aquest anàlisi i de tot el que surt en aquesta primera detecció, en aquesta diagnosi i definició d'estratègies, veiem que cal activar alguna altra línia, doncs de cara a l'any que ve ho farem. O sigui que és una línia que promou el diagnosi de les explotacions i de les empreses en aquests tres àmbits que us he dit, digitalitat i competitivitat, que permet ja fer una implementació del projecte o de l'associació que ha, i quan ja estigui fet això, tindran una sèrie de línies per fer les inversions que cal per tirar endavant aquests projectes. O sigui, això bàsicament és el resum d'aquesta línia nou, i ara els companys us explicaran de la 2 a la 8. Moltes gràcies. Vale, bon dia a tothom. En continuació amb la línia del que està explicant en Joan, jo us explicaré la resta de línies que queden per explicar. Començarem per la línia 2, que és la línia de creació i millora dels obradors agroalimentaris compartits, que va una mica lligada a el que serien les ajudes amb la línia 3, que és la línia dels escorxadors. Aquesta línia 2 dels obradors compartits va adreçada tant a entitats públiques que ja n'estan tenint, com pot ser consells comarcals o altres, entitats sense ànim de lucre o que fomentin l'economia solidària, o també tres empresaris que es vulguin juntar per poder fer entre ells un obrador compartit. Això, els criteris, després a l'hora de les puntuacions, sí que varia una mica. Tenen prioritat els que són entitat pública davant de l'agrupació de tres, de podríem dir tres privats. Els requisits que demanen aquests obradors compartits és que no hi hagi un altre obrador compartit a nivell territorial, i al final s'ha definit que el nivell territorial seria a nivell de municipi, perquè bueno, pues no desfavorir tampoc el que serien les zones de muntanya, de marcar o comarques o el que sigui. S'ha cregut que a nivell municipal. Això no quita que a nivell municipal hi pugui haver un obrador d'elaboració de mermelades i un obrador de compartit d'elaboració de formatges dins del mateix municipi, perquè són projectes totalment diferents. La quantia amb la línia de les altres línies d'ajut és del 60% elegible, fins a un màxim de 100.000 euros. I amb aquestes té consideracions de dues despeses diferents. Una que seria les despeses d'assessorament, que podrien ser fins a un 50% fins a 20.000 euros, i una és de personal de dinamització, que seria el 60% fins a 35.000 euros, que aquesta seria la diferència entre els obradors i entre els escorxadors, perquè considerem que els escorxadors no hi hauria d'haver la figura aquesta del dinamitzador, i en canvi els obradors compartits sí que pensem que primer s'hauria de fer una feina de buscar possibles clienteles, buscar pues, futurs nínxols de que es pogués instaurar l'obrador compartit i tindre una mica de previsió d'usuaris, que aquestes coses requereixen abans d'implementar una infraestructura com aquesta. La despesa que hi entra subvencionable amb aquesta línia la podem considerar amb dos criteris. Si l'obrador encara està per fer, doncs tot el que seria els temes d'avantprojecte, redacció del projecte, tot això seria una partida pressupostària que entraria, i després, si l'obrador ja està construït, doncs, bueno, doncs, si s'han d'adequar sales, s'han d'adequar sales, si s'ha de fer les obres, doncs, també entraria, l'equipament amb maquinària també hi entraria, si l'obrador s'hagués de fer l'estudi de viabilitat també hi entraria, la creació de vivers d'empresa també són conceptes que també es podrien incloure a dins d'aquesta línia d'ajut. Per tant, hi entraria la major part de les coses, tant si estan per fer com si ja estan fets. En la línia aquesta, la línia 3, que és la línia dels escorxadors, podríem dir escorxadors de baixa capacitat, escorxadors petits, escorxadors
mòbils i després també està considerada les activitats annexes per a l'obtenció i preparació de lo que seria la carn de caça, per tant, que no seria un escorxador perquè l'animal pues, ja arriba mort, però tot el que seria preparació de senglar o preparació d'aus, de pluma, de cacera, tot això aquest també estaria contemplat. Aquest ajut va per millorar l'eficiència d'aquestes instal·lacions i va destinat, igual que l'altre, també a persones físiques, persones jurídiques i també a títol privades i a títol individual. El que hi entra en aquestes línies d'ajuts, els requisits serien els mateixos, que s'hauria de justificar la necessitat de no duplicitat dins del mateix municipi. Aquí es podria considerar què fem amb els escorxadors aquests que estan a dins de les explotacions agràries. Clar, si una explotació agrària està en un municipi i una altra explotació agrària que està al mateix municipi el vol demanar, el podrà demanar perquè no es poden compartir aquests que estan a dins de les explotacions. Per tant, aquest quedaria aquí salvaguardat, però sí que no podríem tindre a dins del mateix municipi dos escorxadors. La quantia és també del 60% fins a 100.000. També hi entra una part d'assessorament, un màxim de 20.000 euros inclosos en aquests 100.000 i, com us deia abans, el que no hi entra és la part de dinamització perquè considerem que aquí no hi ha d'anar. I entraria, bueno, pràcticament igual que l'altre, si s'ha de fer nou, doncs tot el que seria projecte i redacció del projecte i fer les obres. Si està fet i s'ha de fer reformes o inversions que hagin d'anar destinades bàsicament a temes de millores de benestar animal, de seguretat laboral, de temes de reducció de consums i eficiència energètica, a temes de processos de digitalització, noves tecnologies, adopció de càmeres de videovigilància. Bueno, en principi, també en aquesta partida entraria pràcticament tot. Ara, si expliquem la línia d'ajut 4, és una línia d'ajut novedosa que, com has dit en Joan, el que ha de complir és una línia de foment de projectes transformadors i d'arrelament al territori dins del sector agroalimentari. Per tant, hem de tindre en compte que hauríem d'estar parlant d'un projecte transformador i que complís les quatre dimensions que té el pla estratègic, com us ha explicat en Joan, que sigui sostenible i transformador, propi i arrelat al territori, just, equitatiu i cohesionat, saludable i de confiança en tot el que això implica. I a banda d'aquestes quatre dimensions, ha de complir com a mínim dos dels 24 reptes que té el pla estratègic. Va adreçat a pràcticament a tothom, persones físiques, jurídiques, cooperatives agràries, microempreses, vale? Que presentin un projecte que sigui transformador pel propi territori. Ja us he dit, de complir dos dels 24 reptes i les quatre dimensions. La quantia que es dona amb aquest és del 50% de les despeses fins a un màxim de 200.000 euros amb els tres exercicis fiscals. I el que se subvenciona és, doncs, si pot, tot el projecte en si, el que serien les inversions en establiment, millora de la maquinària, d'equipaments, material, tecnologia, si es necessita contractació, personal expert per tirar endavant el projecte, traria totes les propostes per tirar endavant aquest projecte transformador. Això té uns criteris també que us trobareu més ben definits als ajuts. Bueno, doncs que... Ara no me recordo què us anava a dir. No ho sé. Passem a la línia 5. La línia 5 és el foment de les mesures flexibilitzadores amb el que correspondria a les mesures d'higiene per a petits elaboradors. Aquesta línia té una particularitat que els sol·licitants han de ser o gremis o federacions o associacions d'empreses que tinguin implantades aquestes guies de flexibilitzadores amb les mesures d'higiene per part del Departament de Salut, que al nostre cas serien flequers, pastissers i formatgers. Aquestes serien les tres entitats que podrien presentar la sol·licitud d'ajut. Amb aquesta sol·licitud
el que us dic, els requisits és que han de tindre la guia aprovada. En aquest moment els carnissers no hi entren. Esperem que a la propera convocatòria, com us ha dit en Joan, que serien tres, de moment per 3 anys seguits, a la propera convocatòria hi puguin entrar. L'ajut és de 750 euros per empresa que presentin o els gremis o les federacions o les associacions, fins a un màxim de 45.000 euros. I l'ajut aquest va destinat bàsicament a la contractació de personal de nova contractació que estigui qualificat i que actuï com a assessor dins d'aquestes empreses per implementar o per corregir o per subsanar els problemes o les no conformitats o les deteccions que saben que tenen envers a les guies de bones pràctiques. Això està, aquesta línia està feta en coordinació amb el Departament de Salut. Per tant, hi haurà una part d'implicacions per part del Departament de Salut i una part d'implicacions per part del Departament d'Agricultura. En quant a la línia 6, que és la de prevenció contra el malbaratament, podríem dir que aquesta línia té com dos sublínies. Una línia que va adreçada a les empreses, que és per la implantació dels plans contra el malbaratament, i una línia que va adreçada a les entitats, podríem dir, sense ànim de lucre o a les administracions públiques que vulguin fer temes de sensibilització envers el malbaratament. Per tant, seria com dos sublínies. Per les empreses, els requisits és que hagin de tindre, bueno, que hagin de ser del sector agroalimentari, això està claríssim, i que hagin volgut implantar aquest sistema contra el malbaratament de les seues empreses. El que hi entraria seria el cost de les persones i de la consultoria que els hi porti tot aquest tema dins de la seva empresa. I la quantia varia en funció del perfil d'empresa. Si té entre 1 i 50 treballadors o són cooperatives agràries, se bonificaria fins a un 60% fins a 3.000 euros. Si són agrupacions o associacions del sector agroalimentari, un 60% fins a 15.000 euros. I si són empreses que tenen més de 50 treballadors, un 40% fins a 5.000 euros. Si parlem de les altres, l'altra sublínia que us deia, d'entitats sense ànim de lucre que vulguin fer la promoció de sensibilització envers el malbaratament, la quantia seria del 80% de la despesa elegible fins a un màxim de 50.000 euros. Només hi ha dues línies que donguin el 80% d'ajut. Una és aquesta i l'altra és la línia que va adreçada a dones, que us explicaré més tard. Amb aquesta, la despesa subvencionable seria el cost de les persones que s'hi dediquen a la divulgació i tots els materials, jo que sé, per exemple, un Consell Comarcal que vol fer divulgació contra el malbaratament a la seva comarca i fa uns vídeos i fa uns pòsters, doncs tot és, i lloga uns locals per fer difusió i fer sessions informatives. Doncs totes aquestes costos entrarien, fins als 50.000 euros, entrarien amb aquesta línia d'ajut. Si anem a la línia 7, que la línia 7 també la podríem considerar que té com dues sublínies, és la línia del foment del relleu generacional dels negocis d'artesania alimentària. Aquesta la podem repartir també amb dues sublínies. Una, que el relleu sigui agafat per familiars fins a segon grau de consanguinitat i un altre que el relleu sigui agafat per persones que no estiguin vinculades familiarment amb el negoci. Aquí hem de tindre en compte que l'objectiu de l'ajut és l'impuls al relleu generacional, però a l'artesania, adreçat a l'artesania alimentària, entenent com a artesania alimentària, doncs tant si és del punt de venda com si és de l'elaboració. Les diferències entre l'una línia i l'altra, bueno, són dos o tres conceptes que les fan diferents. Ara us explicaré els requisits i després poder una mica perfilant els conceptes diferencials. Haurien de definir un pla de viabilitat de negoci. Aquesta de requisit, si és de relleu generacional amb grau de consanguinitat, no l'hauríem de considerar.
Vale? Després, pels oficis haurien de disposar de la designació d'empresa artesana alimentària o complir els requisits per poder-ho fer, tenir formació en artesania alimentària i gestió d'empresa com a mínim 20 hores de cada un dels temes o tindre el compromís de fer-ho, adquirir també el compromís de tindre el carnet d'artesà alimentari, seguir un procés de mentoria que podria ser per part del que li dona el relleu o per part d'una altra persona externa, que aquests temes que s'ha parlat amb els gremis ja buscaríem poder la persona més adequada entre tots, i un altre dels requisits que seria mantindre l'activitat durant 5 anys presentant un acord de cessió. Les despeses que són subvencionables serien l'anàlisi de viabilitat al cas de que no hi hagi grau de consanguinitat, el traspàs de negoci al cas de que no hi hagi tampoc consanguinitat, després hi hauria la formació, l'assessorament, la mentoria, els locals, si s'ha de fer obres, aquests entrarien a tots, i adequació dels locals també a tots, el lloguer dels locals també a tots, l'adquisició de la maquinària també als dos perfils, i la quantia que això suposa seria l'anàlisi de viabilitat i el pla de traspàs fins a 5.000 euros, el traspàs del negoci al 60% fins a 30.000 euros, l'assessorament d'un 50% fins a 1.500 euros, la mentoria igual, 50% fins a 1.500 euros, la reforma del local fins a 30.000 euros, un lloguer del local del 60% també fins a 15.000 euros, l'adquisició de maquinària del 60% fins a 30.000 euros, amb un límit màxim de 70.000 euros entre tots. Vale? El cas que no hi hagi un vincle familiar, no s'inclou ni el traspàs ni el pla de viabilitat. I el tant per cent dels ajuts a la maquinària baixa 10.000 euros. Una de les coses que fins ara no s'ha dit és que aquests ajuts se poden, són acumulables. El que és el tope màxim seran els mínims als que pertanyeu. Però el cas aquest, per exemple, del relleu generacional, si el que agafa el relleu generacional és una dona i pot, doncs pot acollir a l'ajut de dones i a l'ajut del relleu generacional. Una de les diferències que hi ha a aquesta línia 7 és que si és amb vincle familiar, el que es demana és que sigui jove. I jove definit a les barres reguladores és que tingui menys de 40 anys. Si no hi ha vincle familiar, ser jove dona punts, però no és excloent. I passem per últim a la línia 8, que és la línia de foment de projectes liderats per dones relacionats amb la transformació alimentària. Aquest ajut va destinat a les dones que lideren projectes en entorns rurals o marítims, ja sigui persona jurídica, micro o petita empresa. Els requisits és que el projecte ha d'estar liderat per dones i que pot tindre com a màxim un any d'antiguitat des de la que ha sortit la convocatòria. I ha de tindre un compromís amb la igualtat de gènere. I com us he dit abans, aquest ajut de les dones, el tant per cent que suporta és el 80%, igual que el de malbaratament de les entitats que vulguin fer promoció, i pot ser fins a 20.000 euros al sector primari, fins a 30.000 al sector de la pesca i fins a 200.000 al sector industrial durant un període de 3 exercicis. Què inclou aquest ajut? Inclou tot el que seria la posada en marxa del negoci. Despeses de la Seguretat Social, notaria, si assistència lletrada, fer els estudis de viabilitat, si es necessita llicència urbanística, el lloguer del local, tot el que pertany als temes de màrqueting, manteniment de la web, llicències d'altes de programes informàtics, tots aquests àmbits del tema de digitalització i tot el que seria reparació i adequació del local. El que no entra en aquestes línies d'ajut seria l'adquisició de les maquinàries, perquè això és una línia que va adreçada a l'inici de l'activitat. I la 9 ja us l'ha explicat en Joan. I ara
Bueno, jo en principi estic, no sé si es connectarà la Carme o passem el vídeo. Fem el vídeo, Teresa, i donem continuïtat. L'Estratègia Alimentària de Catalunya presenta una nova línia de 9 ajuts per fomentar la transformació del sistema agroalimentari i pesquer català. Tots aquests ajuts volen potenciar un sistema alimentari sostenible, saludable i de qualitat, basat en la bioeconomia circular i que faci front a l'emergència climàtica. Un primer bloc està destinat a fomentar la producció primària i la seva transformació, calculant la petjada ambiental del producte de les explotacions agràries, la creació i millora d'obradors compartits i de petits escorxadors. Un segon bloc vol impulsar l'emprenedoria en el sector fomentant el relleu generacional, els projectes que estiguin liderats per dones i els projectes d'arrelament territorial del sector. Un tercer bloc té per objectiu disminuir les pèrdues i el malbaratament alimentari i incrementar la seguretat alimentària i la qualitat amb el foment de la normativa d'higiene en petits elaboradors. Finalment, una última línia és l'ajut InnoTrack, destinat a la innovació en l'àmbit de la digitalització, la sostenibilitat i la competitivitat de l'empresa. Estem fent un pas molt important per avançar cap a la sostenibilitat de la nostra societat i per fer front als enormes reptes que vindran. Consulta les dates de presentació de sol·licituds a l'apartat Ajuts. agricultura.gencat.cat/estratègia alimentària. Estratègia Alimentària de Catalunya. Treballem junts per l'alimentació del demà. Bé, fins aquí us hem presentat tot el que és les línies, és línia per línia, cadascuna de les característiques dels ajuts, però com us ha comentat el director general, aquests ajuts són de mínimis i tenen unes característiques que són transversals als ajuts i ara la Tina us presentarà aquestes característiques. I després ja passarem a les preguntes. Us comentem que hem obert un correu electrònic que allà us podreu adreçar a les preguntes que vulgueu. També aquest correu electrònic, tot l'equip del Pla Estratègic el consultem cada dia i podreu escriure les vostres preguntes que siguin més característiques del projecte que vulgueu presentar. I aquí en aquest xat avui doncs respondrem les preguntes que siguin d'interès comú i general per a tothom i el vostre projecte doncs el presenteu en el correu electrònic si us sembla i estem a disposició de lo que vulgueu presentar-nos i si a l'equip si voleu que fem alguna reunió amb vosaltres us truquem, estem a la vostra disposició tot l'equip. De moment veig que no hi ha cap pregunta en el xat, us encoratgem a fer les preguntes que vosaltres vulgueu, no sé si és que encara no teniu preguntes. Ara la Tina us presentarà aquestes línies que són transversals i característiques dels mínims. Doncs endavant, Tina. Vale, merci, Carme. Vale, doncs jo us explicaré la part més general dels ajuts, que és com heu de fer la sol·licitud i les característiques que han de tenir cada sol·licitud. Vale, el reglament que segueix l'ajut és de mínims, però aquest reglament es pot dividir segons la tipologia d'empresa que sigueu en tres, que pot ser l'agrícola, si sou de producció primària, pesca i agricultura, que inclou pesca, transformació i comercialització, o el general, que són la resta. La limitació més gran que tenen és el límit de l'import que podeu sol·licitar en 3 anys. Amb l'agrícola són 20.000 euros, amb la pesca 30.000 i el general 200.000. Hi ha línies que poden seguir els tres reglaments, llavors a l'hora de fer la sol·licitud heu d'anar alerta amb quina sol·licitud feu perquè heu de triar la del mínim que vosaltres vulgueu.
Llavors, si heu demanat ajuts i no sabeu si eren de mínimis, si aneu a la web de la base de dades nacional de subvencions de l'Estat, podeu filtrar pel vostre número d'identificació fiscal i buscar per mínimis si heu tingut algun ajut. Llavors, des d'allà podeu saber quan podeu arribar a demanar. Al ser pressupost 2023, haureu de comptar només 2022 i 2021 cap enrere. Llavors, aquí us deixem l'enllaç també per si ho voleu mirar abans de demanar l'ajut. I aquí tenim un resum de tot l'import pressupostari de totes les línies, que en total són 10 milions d'euros, i com estan repartits. A la primera línia del càlcul del perfil de sostenibilitat tenim 1.200.000, pels obradors compartits 1.400.000, els escorxadors 1.200.000, els projectes transformadors 2 milions, el compliment de la normativa d'higiene i qualitat, 200.000 euros, per les pèrdues i malbaratament alimentari, 500.000 euros, el foment del relleu generacional, 2 milions, els projectes liderats per dones, 500.000 euros, i l'Innotrack, 1 milió. Si no es demana tot l'import d'una línia, aquestes són susceptibles a canviar de línia. Si no es demana el milió d'euros de la línia 9, els diners que s'obrin poden anar a les altres línies en funció del percentatge de sol·licituds que tingui cada línia, o sigui, repartiran equitativament a les sol·licituds. I llavors, el que també canvia en cada línia és el període de despesa subvencionable, que en alguns casos és només l'anualitat 23 i en alguns altres és 22 i 23. La línia 1 és 23, la 2, la dels obradors compartits, la dels escorxadors, els projectes agroalimentaris, el relleu generacional i el dels projectes liderats per dones pot ser 22 i 23 perquè són projectes que pot ser fàcilment que ja estiguin començat. Aquí hem de dir que hi ha hagut un error a la resolució de convocatòria general i hem girat els números, però ho corregirem aquesta setmana. Vull dir, aquí el que fica en aquesta taula és el correcte. I en les línies on s'inclou personal, aquesta només podrà ser subvencionable per l'any 2023. El 22 no s'inclourà. I en tots els casos té un límit de 35.000 euros anuals, diria. Llavors, les característiques generals a l'hora de fer la sol·licitud, que podeu fer-la fins al dia 27 de febrer, és que l'import mínim de cada sol·licitud ha de ser de 750 euros, excepte la línia 1, que pot ser de 500. I a l'hora de justificar, heu d'arribar a justificar el 40% del que hagueu sol·licitat. Si no, us podria denegar l'ajut un cop ja estigui atorgat. Llavors, l'empresa no cal que estigui a Catalunya, però l'activitat que es subvenciona ha de ser a Catalunya. Llavors, també aquests ajuts funcionen per concurrència competitiva. Cada línia té uns criteris de priorització i qui més criteris compleix, doncs, més nota tindrà i a l'hora de repartir els ajuts es donarà a qui tingui més nota i en cas d'haver-hi empat es repartirà equitativament. Si hi ha empat i es supera el pressupost, llavors es passarà a criteris de desempat, que són dos. Un és que el projecte o l'empresa estigui ubicat en territori GAL i l'altre és si una persona ha fet més d'una sol·licitud, doncs se li deixarà triar quina vol. Perquè les línies són independents i tu pots demanar les línies, bueno, totes les que vulguis. Llavors, a l'hora de fer la sol·licitud s'hi ha d'adjuntar com a mínim la memòria econòmica i la memòria de les actuacions que fareu i és en format lliure, no hi ha un guió de com ha de ser, però a les bases està redactat en cada línia què s'ha d'incloure a la memòria. Si aneu pels projectes transformadors i us demanen les dimensions i els reptes, doncs tot això s'haurà d'incloure. Llavors, el que sí que tenim un model és per l'autoavaluació dels criteris de priorització, que és un document que trobareu quan feu la sol·licitud, on vosaltres mateixos us avaluareu segons els criteris que nosaltres us demanem. En algunes línies hi ha criteris com, per exemple, presència de joves o de dones o mesures d'economia circular i en alguns casos haureu de presentar documentació obligatòria a la sol·licitud per justificar-ho. Per exemple, si el titular és una dona, haureu de presentar les escriptures o les nòmines del que hagueu de justificar.
Aquí teniu un enllaç, perquè aquesta presentació us la deixarem penjada al RuralCat. Aquí teniu l'enllaç a la sol·licitud de cada línia. Llavors, com hem dit, la despesa subvencionable pot ser acumulada 2022 i 23 o només 23 i segons la forma jurídica que tingueu haureu de fer una justificació o una altra. Si sou centres de recerca, universitats, associacions de productors, fundacions o comunitats de regants, ho haureu de fer amb un informe d'auditor, que aquest està 100% subvencionat amb cada línia que ho ha de fer. Si sou ens públic, haureu de fer compte justificatiu sense aportació de justificant de despesa i la resta haureu de fer compte justificatiu amb aportació de justificant de despesa. Això vol dir que haureu de fer a partir del 30, entre el 31 d'octubre de 2023 i el 10 de novembre de 2023, haureu de presentar la justificació econòmica de les despeses i l'informe del resultat de les actuacions. La justificació econòmica serà totes les despeses que vulgueu entrar dintre l'ajut, i els ingressos, les nòmines, tot el que faci falta. En casos que l'import sigui superior a 15.000 euros, haureu de presentar els tres pressupostos abans de fer per justificar la despesa. I amb les actuacions, depèn del que entri com a despesa subvencionable, doncs serà una cosa o una altra. Però, per exemple, si us entra personal de dinamització com a la línia dels escorxadors, doncs haureu de justificar què ha fet aquesta persona per entrar tota la seva despesa dintre de l'ajut. Llavors, us deixem també un enllaç a preguntes freqüents, que és un document que hem creat amb les preguntes més típiques que podeu tenir a l'hora de fer la sol·licitud i presentar tota la documentació. I a part, el correu electrònic dels ajuts per si teniu dubtes. I ja està. Ara passarem a fer les preguntes. Doncs, perfecte. Ara obrim el xat i, si us sembla, anem fent les preguntes i anem responent a mesura que vagin entrant i siguin preguntes d'interès general per tothom. I com us comentava, si algú té preguntes del seu projecte, doncs ens posarem en contacte amb aquestes persones. A veure, ens pregunta la metodologia del PAS es pot consultar? Sí, hi ha la pàgina web. A la presentació teniu la pàgina del web de la metodologia del PAS. Hi ha un apartat del web de la producció agrícola sostenible. Podeu recordar les tres mesures? Quines tres mesures? Suposo que deu voler dir les quatre dimensions. Ah, les tres mesures dels mínims. Si és agrícola, pesca o general, vols dir? No, no ho sabem. Carles Télez Ramiro, a veure si ens pot. Bueno, després aquesta que diu pel relleu generacional, si la persona no és artesà alimentari i ho vol sol·licitar, pot demanar la subvenció, i tant. Sí. És o seu o tindre el compromís de tindre després el carnet i fer la formació. Aquesta és una mica la idea, que entri gent que si no és del sector, que se'l pugui. Per això hi ha el tema de la mentoria, el tema de l'assessorament, perquè se'l pugui formar. Sí, però no ha de ser artesà alimentari. Ha de ser una empresa d'artesania, una que estigui dintre dels oficis d'artesania alimentària, però no cal que sigui artesà. Jo no sé com ho veus tu, Carme, però aquesta dels ajuts que tenen un 80% per la subcontractació i un 20% pel personal, aquesta persona es justifica d'alguna manera, que deu ser, aquesta és la línia 9 de l'Innotrac, entenc que hi ha aquest 20% de personal propi? Jo crec que està inclòs a dintre. Sí, està inclòs. No, està inclòs. De totes maneres, ho pregunten d'Euretcat, el dia que hi ha la línia específica de l'Innotrac,
ho respondrem concretament, però el personal està inclòs en els 20.000 euros. És com la línia 1 del mòdul. No, la Maria Martínez, tinc un dubte. M'ha semblat escoltar que la segona convocatòria a la línia 5 serà per 5 anys. No, és per un any. Totes les línies són anuals. Lluís Malic, a la línia 8 cal que el projecte ja estigui iniciat? No. La línia 8 té la peculiaritat de que es dona la possibilitat, i és un avantatge, de que el projecte hagi pogut ser iniciat fa un any, però no, no cal. Mariona, actuacions des del 31 del 10 al 31 del 12 no es poden fer? Si la justificació... No en aquesta anualitat. No, en aquesta no, entraran en cas a l'altre període. Perquè vol dir el 12 del 23. Sí, sí. Podeu posar a la web? Sí, l'escrivim aquí en el xat, eh? Ajuts, estratègia, guió baix. La trobaran també a la web del departament. Hi ha un apartat d'estratègia alimentària i està tot penjat allà, totes les infografies, el vídeo, les preguntes freqüents, els correus. Trobareu tot el material ficat allà. Els ajuts dels escorxadors inclou el 22, tal com us ha dit la Cristina, i el 23, si són inversions. Si són personal, no. Si és assessorament, no. Personal entrarà el del 23. Exacte. Pagament, ja ha dit en Joan, que la intenció és pagar enguany, no? Tancarem el 10 de novembre per poder revisar-ho tot aquest any i pagar com abans millor. Diu, quan està previst que es faci el pagament de les subvencions? El pagament de les subvencions es pagarà en el 2024, en el primer trimestre acostuma a pagar-se. Aquesta que diu que el relleu generacional amb vincle familiar no s'inclou el pla de viabilitat, bueno, això és una mica lògic també, no? No entenc que una família deixi un negoci al seu fill que no sigui viable. En canvi, un altre que no es coneguin poder de res, poder sí que necessiti un pla de viabilitat. Hi ha aquestes diferències que no s'han... Clar, hi ha una sèrie de diferències que no s'han contemplat, és com el traspàs. Si un ho deixa amb un fill, doncs no està contemplat que si un ho deixa amb un extern, en canvi el lloguer sí que està contemplat a les dues bandes, perquè pensem que el propietari sempre pot ser el propietari del local i necessita treure'n un rèdit d'aquest local. Aquests són els criteris que es van agafar. Diu, les convocatòries ja han sortit? Sí, van sortir el 29 de desembre de l'any passat. I aquí la justificació de la línia 1 en cas d'import fix per formació com a justificaria, m'he oblidat de dir-ho, que la línia 1 no farà falta que presenti memòria ni d'actuacions ni econòmica, perquè directament amb el percentatge de... Bueno, amb les hectàrees o animals que tingui ja se'ls hi calcularà. Ells només hauran de presentar la digital, bueno, les dades que els hi demanem. No haurem de presentar res més. Termini de pagament ja ho hem dit. Podeu sol·licitar... Ui, espera, que em salto.
Podem sol·licitar productors o articles que tinguin un o més treballadors? Sí. Sí, clar. Sí, sí. El malbaratament va des de la producció primària. Aquí, la línia 5 és per flaquers, formatgers, pastissers. La línia 5 és per les pels oficis d'artesania alimentària. Diu, la presentació ens la facilitareu? Sí, sí, quedarà RuralCat penjada. La podeu despenjar. Aquí la Sònia pregunta, la línia 1, d'acord, no recordo el dia, però hi ha una presentació específica que us presentarà la subdirectora. Hi ha una presentació, ara no recordo quin dia és, ara ho busco i us ho dic. Demà al matí. Hi ha la presentació específica de la línia 1 amb totes les característiques tècniques de la línia 1, Sònia. Que aquesta resposta us la respondrà. Us concretarà tots els temes tècnics de la línia 1. Però hi ha una part d'ajut amb aquests 360 euros, que ja seria el 60%, que serien 600, de la formació i de l'assessorament extern. Per tant, ja està contemplada aquesta part que ella diu. Després, respecte a aquesta del malbaratament alimentari, si disposem d'una relació de professionals que puguin assessorar en aquest nivell, hi ha una sessió exclusiva del tema del malbaratament, que allà us exposaran quines són les persones que estan preparades per poder fer una diagnosi i un pla, perquè és el que s'haurà de presentar, sobretot suposa que això va adreçat al cas de les empreses, és el que s'haurà de presentar per rebre l'ajut, és de dir, ara tinc 400 de malbaratament i amb aquestes actuacions he arribat a 200. Haureu de presentar la reducció del malbaratament que heu arribat a fer en tots els àmbits de la vostra empresa, sigui del sector primari o sigui d'agroalimentària, de transformació. Pots demanar la línia 1 i la línia 4. Sí que són acumulables, però si demanes la U és que vas pel règim agrícola, no poder en general. Clar. El límit són 20.000. El que et limita és si vas pel general, per l'agrícola o pel pesquer. No el número de línies que vulguis arribar a demanar. Correcte. Escolteu, aquesta pregunta és molt important. La Sílvia Domingo. L'ajut del càlcul de la petjada ambiental es podrà demanar el 2024? Sí, però en aquesta línia no. És a dir, aquí hi ha una confusió. Aquesta convocatòria és pel 2023. La convocatòria del 2024 encara no l'hem tret. Aquesta convocatòria no és plurianual, d'acord? Aquí penso que hi ha una confusió. És a dir, quan parlem de 3 anys, són els 3 anys els mínims que s'estan acumulant, però aquesta convocatòria no és plurianual, aquesta convocatòria només és anual, actualment, d'acord? Per tant, no estem parlant del 2024, estem parlant de la convocatòria del 2023, que hem anat cap enrere amb efectes retroactius per poder fer la justificació. La convocatòria de l'any vinent la traurem a l'any vinent, d'acord? Això és important que quedi clar, potser no ho hem explicat al principi. Després també ens demana, la justificació s'inicia el 31 del 10? No, la justificació és fins al 31 del 10. Fins al 10 de novembre, Carme. L'únic que fins al 31 del 10 poden incloure despesa. Ah, exacte. Però tu, com que és online, tu la pots entrar com vulguis, el compte justificatiu. La pots anar entrant, sí. L'únic que
el total... Es tanca, tancarem el TAIS, tanca el 10 del 10. El 10 de novembre. El 10 de l'11, disculpeu. Aquí hi ha una pregunta de la línia 4, es pot presentar un hub? Bueno, un hub pot ser un projecte transformador, ho hem de mirar, vull dir... Que ho presenti, si reuneix els requisits de ser les quatre dimensions i dos reptes, que ho presenti. Sí, aquesta que demanen, ja us ho he dit, el tema dels obradors i els escorxadors, la diferència és aquest tant per cent de personal, digue-li prospector, digue-li dinamitzador, i pot demanar sol aquest any el personal dinamitzador, i si després no hi ha prou gent o no troba gent per poder tirar el projecte endavant, més val gastar els calés fent la prospecció que no pas gastar els calés fent un obrador i que després no hi vagi ningú. Tant sí que es pot acollir només el tema aquest de la prospecció. Teresa, pots recordar els sectors a la línia 5? A la línia 5 és la de... La de flexibilització. Sí, els sectors són... Hi ha com dos subsectors. Els que serien del punt d'elaboració, que entraria tot el que seria elaboració de mermelades, conserves, caramels, mel... I a veure, espera, si me'n deixo algun altre, un segon que els tinc per aquí apuntats. Aquí, les vinculades al lloc de producció, perquè no me'n vull deixar cap, mermelades, conserves de fruites i vegetals, envinagrats, adobats, salmorres i salats, derivats làctics i caramels de mel. I vinculats al que seria el punt de venda, carnisseries, xarcuteries, pastisseries, flequers, gelats, cafès... O sigui, hi hauria com dos subnivells. Aquí sí que entrarien, per exemple, els carnissers. Bueno, les mesures flexibilitzadores no, perquè no en tenen, però com a ofici d'artesania, el relleu generacional, si pot tingueu en compte això, que un que, per exemple, té una licoreria i la vol traspassar, també hi entraria. O un que té, jo que sé, una empresa de les anxoves de l'Escala. Aquí hi ha una altra pregunta també important, que diu... les sol·licituds es poden presentar fins al 27 de febrer i després s'ha acabat el termini. Després ja no es pot presentar. Haurà d'esperar la convocatòria de l'any vinent. D'acord? L'any vinent tenim previst també treure la convocatòria. Ens pregunten si la justificació de personal serà a l'Innotrack, serà a través de timesheets. No està previst fer timesheets a l'Innotrack, però insistim, aquestes preguntes tan concretes d'aquesta línia les podrem resoldre el dia que presentem la línia específica de l'Innotrack, però no hi ha timesheets a l'Innotrack. Aquesta, quan se presenti les nòmines del personal dinamitzador, quan demaneu l'ajut haureu de presentar què farà aquest personal dinamitzador i després haureu de, quan s'acabi, haureu de presentar l'informe de lo que he fet. No val a dir, tinc una persona que ja la tinc on sigui, a l'entitat que sigui, ja la tinc en nòmina i ara li posaré què fa de personal dinamitzador. Tot això s'haurà de justificar per poder cobrar l'ajut. I la despesa serà fins al 31 d'octubre, no inclourà les nòmines de novembre i desembre. Correcte. I sí, es justifica mitjançant nòmines. Aquesta que diu que si podem explicar una mica millor el que seria la definició d'un projecte
suposo que vol dir transformador, i ha relat el territori i qui complixi les quatre dimensions, bueno, doncs, i els 24 reptes, que això ho trobareu tot especificat, perquè els reptes sí que són coses molt concretes, que els trobareu especificats a dins del pla estratègic. I si algú necessita tindre clar què comporta les dimensions i quins són els reptes exactament, que ens faci un correu a l'estratègia alimentària i li farem arribar exactament què és el que ha de contemplar. Però, per exemple, aquest és un projecte que he de dir, doncs, jo què sé, ens ajuntem uns quants i volem, i ara m'ho estic inventant, i tenim, doncs, jo què sé, productes de fruita, de secà, i ens volem ajuntar i volem fer una marca, la creació de marca de producte també dona punts, i som joves i ho tenim vinculat amb un territori que si no hi som nosaltres, doncs poder no hi hauria ningú més. Totes aquestes coses són les que s'haurien d'explicar, que és un producte que es considera que té un valor afegit. Contractarem personal en situació de vulnerabilitat o no. Farem reforços i el farem arribar i farem accions conjuntes, doncs, amb les escoles dels municipis que ens afecten per promocionar aquests productes de proximitat, perquè el jovent els conegui. Totes aquestes accions que van repercutides amb el que seria les quatre dimensions, doncs tot això és el que s'hauria d'anar explicant i detalladament, tinguent en compte la globalitat de les quatre dimensions i dels 24 reptes, que són temes més concrets. I ja us dic, com a mínim dos reptes, i a mesura que anem sumant reptes, doncs anirà tenint també més puntuació. La Marcela ens pregunta si el cultiu de l'arròs no podria entrar a la línia 1 aquest any. No, no és horta ni fruita. Jo suposo que a la llarga iran entrant tots, però s'ha començat per aquest, perquè és el que la calculadora té més afilerat ara en aquest moment per anar treballant. El pagament, en Joan ha dit que és per bé pagar enguany. Bueno, perquè la concessió serà, suposem que serà a mitjans d'aquest any, però la justificació o certificació ha de ser final d'any. Per tant, mirarem a veure com ho agilitzem. Aquí hi ha una pregunta de l'ecoetiquetatge, si serà obligatori a partir d'aquest any. Això ho hauran de respondre les companyes de la Direcció General d'Agricultura a la jornada d'agricultura de la línia 1 de demà. El correu de consultes és aquest que la Carme penso que ha penjat al xat i el trobareu, si no, a la web del departament. Hi ha una pestanya que hi posa estratègia alimentària i allà hi ha tota la informació, les preguntes freqüents, el correu de contacte. No hi ha un telèfon, però si vosaltres mos deixeu un telèfon i nosaltres no mos podem aclarir o mos és més àgil gestionar la consulta via telefònica, doncs us trucarem sense cap problema. Nosaltres al matí, primera hora, cada dia repassem les consultes que hi ha i intentem respondre. Quan es parla de l'edat màxima de les dones emprenedores, bueno, és que aquí l'única que té limitacions, pel de més dona punts, l'única que té limitacions de ser jove és la de relleu generacional amb vincle de consanguinitat. Jo entenc que les dones emprenedores, bueno, però si contem que l'edat de jubilació és als 65, doncs no sé com ho veuen les companyes, però i t'has de comprometre amb això als 5 anys, bueno, doncs menys de 60. Vinga, no, vegada, aquesta... no hi ha límit. No. Ja és un criteri de priorització. Jo, aquest exacte. No, aquest és una cosa bona, perquè hi ha línies d'ajut, que o sigui la incorporació de joves, el que sigui, que només s'hi poden acollir fins als 40, i aquí, bueno, tindre menys de 40 dona punts, però no et limita, perquè això no vol dir que una persona de 55 no pugui fer un projecte transformador en un territori o es pugui acollir
o tres persones que vulguin fer un obrador compartit o vulguin ser clients d'un obrador compartit o una dona vulgui tindre un propi projecte seu i tingui més de 40 anys. Aquesta és poder de les línies del departament, és l'única que deixa entrar persones de més de 40. Sí, tenim a la Maria, suposo que deu ser la del Gremi de Carnissers d'aquí a Barcelona, diu, si tenim la guia aquest any 2023, les despeses del 2022 les podrem incloure. Les despeses de personal són de l'any vigent. Quan tingueu la guia, si s'ha acabat el període de sol·licitud, no podreu demanar-ho. Si teniu la guia posterior al febrer, no podreu demanar l'ajut. I sempre s'ha dit que el personal ha de ser de l'any en curs, no un caràcter retroactiu. Però aquesta entenc que és per la línia 5, no? La línia 5 només inclou 23. Va, perquè és personal. Les campanyes aquestes de sensibilització sobre les explotacions agràries dels pagesos, si algú s'anime, està perfecte, perquè el malbaratament comença a la pròpia explotació. Només ens cal veure poder les pomes que trobem tirades per terra. Aquest ja és el primer període de malbaratament. Per tant, endavant. Quan, si algú té interès en els temes de malbaratament, que hi ha la línia, hi ha una jornada específica, que ja veieu que les sessions també són curtetes i més detallades. Allà us explicaran exactament què és el que es pot fer i com s'ha de fer, però tant pot entrar un que vulgui fer sensibilització als pagesos com un ajuntament que vulgui fer sensibilització als seus mercats municipals. El termini de resolució de l'adjudicació després de les sol·licituds, no sé, cap a l'abril, poder, abril-maig. Sí, són tres mesos. La convocatòria estableix 3 mesos. El nostre objectiu és fer-ho abans de l'estiu. El que passa és que hem de veure quantes sol·licituds tenim, eh? Que ens pugui donar temps, però el nostre objectiu és aquest. És abans de l'estiu. Ho farem ràpid. Aquí hi ha una pregunta que diu el Joan Godi, ha dit al principi que hi havia 3 mesures. És que no, la pregunta no... no diu, no la recordo, Departament d'Educació, és que no, la pregunta no acaba de ser clara. Aquesta pregunta que dius de la línia 8, si és un projecte liderat per dones i és una SL, bueno, entenc que les dones han de tindre més del 50%, perquè a l'hora de les puntuacions, si és una, o sigui, té el 100% d'una puntuació, i si no, ha de tindre més del 50% de les participacions. Sí, aquest és el concepte. Ha d'estar liderat per una dona, aquest és el concepte, que ha d'estar... La seva participació ha de ser més del 50%. Els temes aquest de la quina línia d'ajut correspon a la compra d'equips per la millora de la sostenibilitat i fomentar l'economia circular i quin percentatge seria la compra d'aquests equips està considerada a diferents línies, ja siguin dels obradors, ja siguin dels escorxadors, o sigui, pot anar per diferents línies. Normalment la majoria de les línies té el 60% per foment de l'economia circular.
És que aquí aquesta pregunta és al revés, és a dir, depèn de quina línia té un percentatge de té una intensitat d'ajut. I no totes les línies tenen inversió en d'equips. La Raquel pregunta si a la línia 1 hi ha una llista d'assessors per consultors per comarca. No, no hi ha. L'olivera a la 1 tampoc entra. No, fruita dolça, horta i vacú de llet per aquest any. Aquí hi ha una pregunta que el pla de viabilitat faltaria sobre quina línia estan preguntant. El pla de viabilitat en cas de... A la 7, no? Sí, la 7. La 7 són els carnissers de Barcelona. Helena, si vols, fem un correu i parlem en concret. Si tens un cas en concret, no podem parlar, cap problema. Aquí, en quins casos que l'auditor de comptes per la justificació és els centres de recerca, les universitats, les associacions i organitzacions de productors, les fundacions i les comunitats de regants. Si han sigut establertes... Jo no, aquesta de si han sigut establertes del 2022 són subvencionables, no sé què vol dir. Aquí, què passa si a la sol·licitud pressupostes una cosa i no l'acabes gastant? Aquí és el que hem dit, del que vosaltres demaneu, com a mínim heu de poder justificar el 40%. Si no ho arribeu a justificar, s'us pot denegar l'ajut. Si no, cau tota la subvenció. Això tingueu en compte, eh? Heu d'estudiar molt bé el que demaneu, eh? Perquè si no arribeu al 40% pot caure tot a l'ajut. Vull dir que demaneu el que realment sigui viable. Els autònoms poden ser contractats com a assessors? Sí. Allò dels tres pressupostos. Només calen tres pressupostos en el cas. 40.000? Sí, només calen si passen dels 15.000 euros. Correcte, sí, és la moderació de costos. Sí. Per imports menors també calen? No. No, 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 és la moderació de costos, és la llei de contractació. No, a la línia 9 no hi ha una xerrada específica, però sí que ara a partir d'avui que hem fet aquesta pinzellada més general, per exemple, aquesta tarda ja vindran la gent que porten aquesta línia d'ajuts i l'explicaran tal com diu les sessions informatives a cada una de les xerrades al final perquè afecta pràcticament a tots els sectors i els hi podreu fer preguntes més concretes a ells. Aquí hi ha una altra pregunta que és important. Si a la convocatòria 2024 seran els mateixos ajuts. En principi sí, el que passa és que estem plantejant-nos que ara mateix estem en un règim de mínimis, d'acord? I en el 2024 estudiarem de veure els ajuts d'estat, però encara no ho sabem, vull dir que estem en una incertesa. En principi traurem la línia, però mirarem de canviar els ajuts d'estat per no tenir la limitació del règim de mínimis que té una limitació dels imports econòmics i perjudica aquests imports econòmics. Però les línies sí que serien les mateixes. Vull dir que l'única
seria anar a favor de les empreses de treure aquests topalls econòmics. Però sí, serien els mateixos, les mateixes línies. Pot ser que canviem o millorem les característiques de les línies. Per això el director general ha dit que estàvem, que era un projecte pilot i en qualsevol cas aniríem a favor o milloraríem les línies. A la pregunta que diu la línia 4 i 9 pot presentar una fundació amb activitat agroalimentària, jo entenc que la 4 sí, la 9 no ho sé, depèn de la funció que faci aquesta fundació. Si vols explicar-ho més, o mos fas un correu, o mos fas un truc, o intentar connectar amb una altra de les jornades que hi haurà la gent que porta la jornada i poder ells t'ho podran contestar, jo no ho sé. No ho sé i a les bases tampoc no ho acabo de veure clar. El període de despesa subvencionable per la línia 4, que ens demanen si inclou 22, sí, sí que inclou 22, 22 i 23. Llavors ens demanen si aquests ajuts són compatibles amb el líder i si pots demanar dues línies per a un mateix projecte. Sí que són compatibles amb el líder, però el líder només et deixa aconseguir un 40% de la despesa, no pots... Surt més a compte demanar aquest que el líder. El líder et limita, no et deixa. I sí que pots demanar dues línies per un mateix projecte. La línia de dones pot ser complementada amb la del relleu generacional o amb la de projectes transformadors o amb el projecte que sigui. Aquí ens diuen, entenc doncs que les accions s'han de dur a terme entre juny i octubre del 23. No, les accions entren des de que s'inicia o l'1 de gener del 23 o l'1 de gener del 22. Depèn de la línia. Diu, a la web, la línia 2, creació i millora d'obradors compartits, sembla que ha caigut. No som conscients, eh? Ara ho mirarem. Hi ha un que pregunta si l'elaboració de cervesa artesana entra en alguna línia. Jo ara he agafat el decret perquè no m'hagués deixat. Jo no sé si està considerada dins de l'elaboració de licors i aiguardents la cervesa o no. Si vols, en parlem en concret. Jo miraré el decret que englobe l'elaboració aquesta que et dic de licors i aiguardents i si engloba la cervesa. Que... Jo diria que sí, però no ho vull dir segur tampoc, eh? Sí, ens posarem en contacte amb ell. Això... Jo ara estic entrant a allò de la línia 2 que ens han dit i sí que hi puc entrar, eh? No ha caigut. Es pot sol·licitar. En quant a una que demana l'elaboració dels sucs de fruita gemma, això hauria d'anar per un projecte de dones, si ets tu la que lideres el projecte, perquè et parla d'elaboració, quan parlem d'artesania, et parla d'elaboració de mermelades i conserves de fruita i conserves vegetals. Suc de fruita, no sé si és una conserva. Ne podem concretar-ho. Jo diria que no. La gent, sisplau, que els diem que els hi mirem, feu-nos un correu a l'estratègia dient, guita, tu em vas dir això, i llavors segur que us contestem. Bueno, jo ja miraré, ja, Gemma, ja miraré de pensar igual que el de la cervesa i després ja, si no, ja ho posarem a dins de les preguntes freqüents. Sí, perquè aquí sembla l'Helena Carrasco també té un de la línia 7, diu... La línia 7 és per una obertura d'un comerç nou d'alimentació. Abans no era una empresa. Ho puc sol·licitar? Potser que ens enviï
que mos truqui l'Helena. Sí, que... L'Helena no seria... de moltes de les seues empreses i que mos truqui. Sí, que ens truqui i que ens expliqui. Ah, exacte. Perquè si no, no, no acabem de... Data de la resolució, si vosaltres, Carme. Sí, és que no estic veient la pregunta. Quina és la pregunta? Potser, on està jo crec... previst saber la resolució? Quin és el termini de la resolució? Bueno, suposo que vol dir la resolució definitiva, la provisional, a l'estiu, ja ho he dit. És que depèn de la magnitud de les sol·licituds a l'estiu. No puc dir si al maig, a l'abril, ens agradaria contra abans millor. Maig, abril, juny, depèn. Depèn de si estem amb 500 o 1.000 sol·licituds. Ho farem el més ràpid que puguem. Acabem el 27 de febrer i el 27 de febrer comencem a fer la revisió de sol·licituds. La presentació dels períodes de que englobe cada una de les línies ho trobareu a la presentació que us ha fet la Cristina, que estaran penjades, no sé, suposo que les penjaran des del Ruralcat aviat, ja trobareu el quadre aquell que us diu cada una de les línies quin és el període que pot executar. El tema d'acceptació estem amb el mateix. Del líder, la Cristina us n'ha parlat, depèn del que us gestioni l'altre i en quant a si són compatibles les dues línies d'ajut per un mateix projecte, ja hem dit que hi ha línies que es poden sumar, com és la de dones i projecte transformador, aquestes poden ser un mateix projecte i la pot demanar una sola dona. Diu, bon dia, soc dona de 44, puc presentar sol·licituds de la línia 4 i la 8? Sí. Sí. La línia de dones ha de ser la dona la que presenti l'ajut o que tingui la majoria de l'empresa. Diu, línia 1, l'única despesa subvencionable és el cost que pugui realitzar la petjada ambiental. On es pot veure la documentació tècnica del PAS? A la pàgina web del PAS, que està a les bases reguladores. Si de cas, és que és de mal. Tota la informació tècnica del PAS serà presentada a la jornada de demà. Ara, si voleu, us passo la pàgina web, però... I la despesa subvencionada és la de formació, també. Però és que demà la subdirectora, de veritat, que és que us donarà tota aquesta informació, perquè estic veient que hi ha moltes preguntes de la línia 1 que ho solucionarem demà. Mira, una altra de la línia 1. Per la línia 1 heu comentat que el màxim de mínimis és l'agrícola i per tant 20.000, però amb boví de llet també... Sí, també. Sí, també. Però és que penseu que va per mòduls i el tope seran 5.000 euros. És que... Aquí no ha fet... Bé, bueno, a no ser que tingueu molts ajuts demanats, no us afectarà el tope. Correcte. Aquí, si presentes dues línies d'ajut i empates i compta com a criteri negatiu, què has de fer? Et pots retirar d'una o és automàtic i no hi tens res a dir? No, aquí ho valoraríem tot i llavors us diríem, mira, se t'adjudiquen dues, n'has d'eliminar una perquè hi ha empat. Sí, això explica-ho bé, Tina, perquè això és un tema important, eh? El tema de l'empat. O sigui, tenim els criteris de priorització que us donen una puntuació. I aquesta puntuació farà que us donem o no l'ajut, però a mesura que anem baixant, on quedin empatats per sota les puntuacions,
es pararà i allà els criteris, es faran servir dos criteris de desempat. Un, que sigui en territori GAL, i el segon serà si teniu més d'una línia d'ajut. Diu, l'any que ve els ajuts aniran destinats als altres sectors que no es contemplen enguany o cada convocatòria sumaran nous sectors? Per la línia 1, sí. Però l'any que ve, en principi, la línia dels projectes, és a dir, seran les mateixes línies que hem tret aquest any, però la línia 1 no serà ni la horta, ni la fruita, ni la llet, seran uns altres sectors. Com podem saber si som o no un obrador compartit? Quins criteris es segueixen? A les bases reguladores ja ha definit el que és un obrador compartit. D'acord? I quins criteris? Bueno, si hi ha en el mateix territori, municipi, un altre obrador compartit i després les empreses... Com a empresa, mínim ha d'haver-hi tres participants en aquest obrador compartit. Però la definició de lo que és un obrador compartit està escrit, a les bases reguladores. No sé si Teresa ho tens a mà. Sí, ho tinc aquí, ho tinc a mà. Obrador alimentari compartit és un espai destinat a l'elaboració de productes agroalimentaris que està a disposició dels diferents elaboradors, de tal manera que hi poden accedir i elaborar els seus propis productes. També inclouen els obradors que hi treballin amb subproductes de transformació dels aliments. Els obradors compartits poden ser de titularitat pública, privada o de capital social, i la seva gestió pot ser comunitària o no comunitària, però el que determina la seva condició és l'ús que se'n fa. No es considera obradors compartits els obradors que simplement ofereixen el lloguer de les seues instal·lacions a una o més empreses determinades. No pot ser un obrador compartit, un obrador maquilero, amb la finalitat únicament lucrativa i sense voluntat de captar nous usuaris ni d'oferir un servei al territori. Tampoc es considera obrador compartit els obradors que ofereixen servei d'elaboració per tercers, que seria la maquila, ja que el seu ús no es pot compartir per diferents elaboradors. Excepcionalment, si és que es considera obrador compartit, aquells obradors que estiguin gestionats per una entitat o agrupació de productors creada específicament per la creació i gestió de l'obrador mateix, sempre que no sigui una finalitat lucrativa i la transformació dels productes la facin els productors mateixos o el personal contractat per la mateixa entitat o agrupació de productors. O sigui, no sé quina idea teníeu d'obradors compartits, però quede ben definit a les bases reguladores que jo no puc muntar amb un obrador i fer vindre gent i fer-los la feina i després dir que tinc un obrador compartit. Sobre la pregunta anterior que feies, Teresa, sobre els obradors també, de que era quina era la millor opció, potser que ens posem en contacte, sí. Val? I ho parlem, perquè hi haurà més qüestions que hem de parlar, si és millor demanar un ajut nou o fer una millora a la creació. D'acord? Digues, Teresa. En quant a aquest del traspàs del relleu generacional, si el negoci està tancat durant l'any passat, cap problema. Si fa 10 anys que està tancat, com que no. Carme, aquesta de que la cooperativa de consumidors, la presidenta és una dona, pot entrar a la línia de dones? Que la presidenta pot ser la presidenta, no ho sé. Hem de mirar la participació. Una cosa és la representació. No, tu pots representar, però no, hem de mirar la representació.
Parlem-ne. Parlem-ne. Anem a veure quantes dones hi ha a la cooperativa. No és la idea. És a dir, la idea és que hi hagi una representació i una participació. Aquest, en Pau, de la Sobirana, escriu-mos i parlem del tema aquest que ens estàs dient, sí, de l'obrador. Escriu-mos o escriu-mos un correu i després i deixem-nos el telèfon i te truquem i parlem. Sí, i fem un tim, si cal. Sí. Sí, sí. Les coses tan concretes i que a darrere hi ha una cosa més, més profunda, fem un Teams i ho parlem. Diu, ens podeu dir on hi ha les diferents sessions informatives? Estan totes penjades a Ruralcat. I a la web de l'Estratègia Alimentària. I a la web de l'Estratègia Alimentària també hi són. Si algú té interès en vindre la de demà, que segur que ja està tancada, i no pot accedir, feu un correu i farem les gestions perquè se us dono accés des de transferència. Si és la sessió de demà, que podria estar tancada, però la de demà passat encara no n'està, o demanarem que les obren, però feu-mos un mail. Diu, el traspàs del relleu generacional d'artesania alimentària és possible si el negoci ja està tancat? Sí. Sí, amb un any d'antiguitat, màxim. Mm. Si fa molts anys que està tancat, no. Aviam, la que demana és si els seus clients es poden acollir amb alguna de les línies perquè es dediquen a l'assessorament i a la formació en temes de seguretat alimentària. Heu de tindre en compte que la línia, que és aquesta que t'aplica, del Codi de les Bones Pràctiques, el que ha de demanar l'ajut no pot ser, en aquest cas, el flequer o el pastisser. S'ha de demanar a través, o formatger, s'ha de demanar a través de o les associacions o les federacions, o els gremis, no a títol individual d'empresa. És qüestió de que es parli amb els gremis, jo no sé si no sé com ho teniu, i si no, us feu un correu i ho esbrinem. Però el que he de demanar a la sol·licitud han de ser els gremis, que aquest poder és l'únic que va diferent dels altres, que s'han de demanar totes de títol individual. Jo penso que, si no hi ha cap altra cosa, no? Deixem un minut més, però crec que no hi ha més preguntes. Si algú té alguna altra pregunta a la recàmera, la faci al final. Jo insisteixo, durant tota aquesta setmana estarem a la vostra disposició perquè cadascuna de les línies tenen la seva jornada específica, vull dir, i estarem tots els equips tècnics fent jornades específiques de cadascuna de les línies. Si algú té interès en una línia en concret, podreu assistir a aquestes jornades. I tornarem a veure'ns tota aquesta setmana en aquestes jornades. Vull dir que teniu uns dies per reflexionar i veure quines preguntes teniu. Aquesta tarda tenim també la jornada de la flexibilització, no? És, Teresa, aquesta sí, tarda? La flexibilització i el relleu generacional. Ja veieu que els hem dividit una mica per temes o per àmbits i que hi ha alguna de les sessions que es repeteix amb més de una, com pot ser aquestes més d'una de les sessions, com pot ser la de l'Hipnotrac, perquè tant pot afectar els flequers, com els carnissers, com els dels pagesos, com els ramaders, i per tant aquesta se va repetint com la part aquesta més transversal que la Cristina també anirà repetint a les diferents línies, les diferents sessions que fem.
Recordeu també que teniu el correu i que aquesta gent que hem quedat que ens contactarem en privat, lo dels sucs de fruita, lo de les cerveses, feu-nos un correu i us ho farem arribar. I aquestes que són més entitats que teniu més d'un dubte perquè teniu més d'una consulta, que això ja està bé, doncs, guita, mos feu un correu i si mos deixeu un número de telèfon nosaltres us truquem i mos assentem i entre tots intentarem discernir què és el millor per cada un dels casos. Doncs molt bé. Aquí hi ha una última pregunta, diu que si les entitats poden presentar les sol·licituds, sí. Vale. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies a tots. Si no hi ha res més, qualsevol cas, ens veiem aquesta tarda, ens veiem demà, dimecres, dijous, tota la setmana estarem amb vosaltres. I qualsevol cas tenim el correu electrònic i ja sabeu on estem. Doncs donem per tancada la sessió. Gràcies. Merci. Gràcies a tots. Bon dia. Adéu, bon dia.